La pregunta següent és sobre l'estat de l'educació. La formula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena, del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, del grup mixt. Gràcies, presidenta. Què pensa fer el govern de la Generalitat i la consellera del RAM per donar compliment a la sentència 31/2010 del Tribunal Constitucional que ordenava reintroducir l'espanyol com a llengua habitual a les escoles de Catalunya, les 5 sentències ja del Tribunal Suprem que ordenen que el castellà sigui llengua vehicular a les escoles de Catalunya i les 2 sentències del Tribunal Suprem que ja estan en procés d'execució? Per respondre, té la paraula l'honorable senyora Irene Rigau, consellera d'Ensenyament. Gràcies. Li responc com a consellera d'Ensenyament. Senyor diputat, i el que li haig de dir és el que pertoca. Aquest govern defensa i aplica el que preveu la Llei d'Educació de Catalunya en el seu article 11. Per repreguntar, té la paraula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena. No, les lleis no cal que ens digui quines lleis estem vigents i quines no. Jo no l'he preguntat això. L'he preguntat què pensa fer per complir aquestes sentències. Tenint en compte que el seu grup parlamentari en aquest Parlament va començar per dir que el català no havia de ser l'única llengua vehicular, va continuar dient en la Junta de Portaveus que el català havia de ser la llengua vehicular, que el debat de política general la setmana passada el seu grup parlamentari i vostè va votar que el català havia de ser llengua vehicular, desapareixent la paraula la, i per tant, establint que el català simplement havia de ser llengua vehicular a les escoles, no la llengua vehicular, i que en el Congrés dels Diputats el seu grup parlamentari ha votat el sistema de conjunció lingüística, que és exactament el que ordena el Tribunal Suprem, és a dir, el fet de que hi hagi, i li llegeixo perquè, per si de cas, aquesta sentència no som suficientment conegudes per vostès, li llegeixo el que diu aquesta sentència, que el castellà no s'utilitza també com a llengua vehicular en el sistema educatiu de la Comunitat Autònoma de Catalunya, que s'utilitza com a llengua vehicular en el sistema educatiu de la Comunitat Autònoma de Catalunya en la proporció que proceda dado el estado de normalización lingüística alcanzado por la sociedad catalana, de modo que el mismo no quede reducido en su uso al de objeto de estudio de una asignatura más, sino que se haga efectivo su utilización como lengua docente vehicular en la enseñanza. Que el trato de favor en proporción debe ser justificado y que no lo haga ilusorio o simplemente constituye un artificio, que debe ser transitorio y que debe llegar al modelo de conjunción lingüística o de bilingüismo integral, para lo cual la Generalitat ha de votar cuantas medidas sean precisas. Per tant, senyora consellera, deixin de vostès d'amagar el cap sota l'ala i d'amagar el fet de que la seva obligació, segons el Tribunal Constitucional i el Tribunal Suprem, és que el castellà estigui al 50% de l'ensenyament de les escoles a Catalunya, transitoriament poden justificar-se el Tribunal Suprem, així ho entén, que ha de ser inferior. Si vostès el que fan és acatar, complir aquestes sentències, nosaltres els combatrem. Si el que fan és insubmissió i incomplir-les, estarem al seu costat en defensa de Catalunya i de la llengua catalana. Moltes gràcies. Per respondre, té la paraula l'honorable senyora Irene Rigau. Gràcies, senyora presidenta. Em sorprèn, senyor diputat, no sé, potser és per la proximitat que tenen a la darrera fila, el seu plantejament. Ens sorprèn. Ara no sabia quin era el grup que m'estava adreçant la pregunta. El que jo li puc dir és que la Llei d'Educació de Catalunya deixa ben clar que el català és la llengua normalment emprada com a llengua vehicular i d'aprenentatge del sistema educatiu. Suposo que no pretendrà que ensenyem l'anglès en català. Per tant, senyor diputat, el que nosaltres fem davant de les sentències i dels pronunciaments jurídics és defensar el contingut de la Llei d'Educació. Jo li demano que davant d'un tema que té tan llarg recorregut, que representa la voluntat de tants i tants ensenyants i la voluntat política d'un Parlament que ha defensat que l'escola a Catalunya ha de ser en català i catalana, per tant, amb llengua i continguts, respecti el camí fet, faci costat a qui defensa aquest model i no s'apunti a altres tesis per tenir notorietat. Moltes gràcies.